Amics, amigues, jo que em pensava que aquest 8M estaria sola a Radio Ciutat, però no! El futur de la ràdio és feminista. Ara i sempre. Sí. Molt bé, què tal, Judit? Laura? Laura. Laura. Com esteu? Molt bé, molt bé. Pues aquí provaran el 8M. A tope. Noves incorporacions de Radio Ciutat de Tarragona que em venen molt bé per patar-ho el 8 de març, perquè ho patarem. Home, i tant. Clar que sí. A veure, que per revisar, no? Jo també estaré al tanto. Què farem el 8 de març? Vale, doncs mira, jo, per exemple, he aconseguit una noia que ve a parlar sobre la violència de gènere. Explica el seu cas, explica què li ha passat i com se sent i com pot ajudar a les nenes, al final, és a les persones que els hi passi. Que segurament que els hi passi a molta gent i ningú ho explica. Sí. Així que ha quedat bastant guai. Ha estat guai. Està molt bé recordar i seguir visibilitzant que aquesta xacra de la violència de gènere segueix. I és més, jo crec que encara va més. Vull dir, tant, ho analitzarem també, també hi haurà la part informativa. I Judit, i tu què faràs? Doncs jo estic preparant una sèrie de podcast. Parlarem del present, del passat i del futur del feminisme aquí a la ciutat de Tarragona. Ah, que guai. Amb un parell d'entrevistes, amb tres entrevistes, una per cada situació, diguéssim, en la que la gent ens explicarà com van viure en un passat el feminisme a Tarragona, com s'està vivint actualment i quin és el futur que ens espera. I a nivell cultural també havíem pensat de fer alguna cosa, i no? No sé si ho feies tu, Laura. Sí, exacte. Jo he contactat amb la cultura gitana, el que és la cultura guai, gitana val? I tot això. Llavors parlarem amb la presidenta de l'associació aquesta, que no desvalarem noms encara. Molt bé. Sorpresa. No, no. 100%. Llavors, clar, doncs parlarem amb ella i representarem també el que és el col·lectiu gitano, que sempre està com una miqueta més desplaçat, no? Llavors, molt interessant. Que guai, no? I tot això la gent ho podreu veure el 8 de març al nostre web, a part, bueno, pues serem pesades, com ha de molt ser, pesades, per molt xarxes, pesades. Per difondre tot el que fem. Jo què faré? Res, efectivament, no. També hi haurà la part informativa, també volem fer un balanç, una visió de què s'ha fet a Tarragona en qüestió de feminisme. Spoiler, poc. O no suficient. I això també ho reivindicarem. Supertrist, en veritat. I a part d'això, noies, doncs el 8 de març a tope, amb la manifestació. Allí serem. Efectivament, us esperem a totes. I què més dir? Que juntes som més fortes. I que el 8 de març... és feminista, el fin de la història. I el 8 de març, més que mai, Radio Ciutat és feminista. I tant. I tant. Epa! Epa!